la carta que ens han fet arribar elles a nosaltres perquè ho comuniquéssim a la ciutadania. Companys, us enviem la carta que des de dins el penal han escrit l'Ari, la Núria, la Laia i el Món. Demanem es llegeixi a la concentració. De cara a difondre després a mitjans, també us l'enviarem en idiomes, en castellà i demà també en italià. Centre d'internament d'immigrants en situació irregular d'Iztapalapa, Ciutat de Mèxic, 12 d'agost de 2007. A totes les persones, col·lectius i institucions que ens han donat la seva confiança i recolzament incondicional. En primer lloc, volem agrair infinitament el vostre esforç i proximitat que han blindat la nostra força durant tots aquests dies. Ens heu fet sentir una immensa estima i una solidaritat que ens afalaga i ens fa sentir part d'una gran família plena de complicitats. Agraïm també que hagueu respectat les nostres decisions i la gestió dels moments, encara que algunes potser no les hagueu entès del tot, com la nostra pugna per la llibertat incondicional per sobre del retorn imminent a casa. Ens devem a tots i totes aquelles als que se'ls ha i possiblement se'ls estaran violant els seus drets i perseguint per llur defensa amb motiu de les seves idees, pertinença ètnica o definició sexual. Hem viscut en carn pròpia tan sols el portal de l'horror experimentat per totes les persones reprimides i torturades. Som conscients que la nostra condició d'estrangers i el vostre recolzament ens han proporcionat una oportunitat única per gosar denunciar la violació dels nostres drets que pocs i poques poden realitzar per por a les represàlies i degut al mur infranquejable de l'eterna impunitat. Denunciant l'abús de poder de les autoritats, podem demostrar al món la quotidianitat silenciada de tots els i les reprimides. Combatre la injustícia és tasca i deure de totes, perquè a totes ens beneficia. El respecte és patrimoni de la humanitat. Volem dedicar també aquestes paraules a totes les persones preses junt amb nosaltres al centre d'internament. Ha estat una experiència dura i meravellosa conviure-hi. Admirem la valentia i fortalesa de totes elles, que arrisquen cada dia la seva integritat per realitzar el seu somni i per sustentar les seves famílies. També ens devem a elles, que estan soles i sense recursos. Tots junts hem generat una harmonia de recolzament i tendresa i de dignificació dins de la precarietat que només pot entendre qui s'enfronta cada dia a la incertesa futura i a la impotència de qualsevol reclusió. El vostre suport és la nostra força. Una forta abraçada i fins aviat, Laia, Núria, Ari i Món.